criteri i benvinguts a La Penúltima, un programa que sona així. Tots aquells que vulgueu saber què farem per celebrar el Dia Mundial de la Ràdio, heu de saber que nosaltres som experts en idees trencadores. Per això, Antoni Monzó està preparant un reality a un tanatori. Correcte, Billy. Es dirà La Isla de les Defunciones. Saludem també al Fran Fontrodona, que ha creat una intel·ligència artificial que faci ghosting als teus ligues. Sí, t'elimina Tinder i totes les aplicacions del mòbil. Es diu Virus. També està present el Marc Andreu, que està rodant un documental trepidant sobre la vida de Pere Aragonès. Sí, no sé parlar com tu. Més concretament és un fals documental de com Esquerra té l'objectiu d'instaurar la independència. Perfecte. Saludem també a la Marta Bosch, que s'està plantejant de fer un remake del Gran Dictat amb concursants dislèxics. A Fabic també sistemat Albert. I no ens oblidem d'Albert Vilella, que li han ofert protagonitzar la seqüela de Solo en Casa 6. Ningú ha vingut al meu cumple. Era l'actor més ben preparat pel paper. El Macaulay Culkin. Vull recordar-vos que si voleu participar d'alguna manera ens heu de seguir a Twitter i Instagram, també hauríeu d'interaccionar amb nosaltres, i @la penúltima CF, no m'ho vull deixar, exacte. I també estem a iVoox, Spotify i YouTube. Volem que ens subscrivim, sisplau. Necessito, un moment, 2 segons de silenci perquè fiquin la campaneta. Dale like a la campaneta. Ja està. Sí, vinga. I avui al control dels teclats de l'estudi 3 d'Aula Ràdio tenim el Dani Campoll, que per trencar esquemes avui enregistrarà el programa en format ASMR. Molt bé, i després d'aquest repàs anem a conèixer a quin penúltim o penúltima il·lustre dedicarem el programa d'avui. Doncs avui li dediquem al programa a John Warhurst i Nina Hudson, els penúltims guanyadors de l'Oscar a la millor edició de so. John Watson, I així comencem el 16è programa de la segona temporada, el 53è de la penúltima, un programa que no en fa falta. Però que no pots evitar. Salutacions des dels estudis d'Aula Ràdio, oients de la penúltima. En aquest moment imprecís del dia comencem el programa repassant els titulars del futur. Avui, 3 de març de 2020. Up. Barcelona es converteix en l'epicentre de les manualitats a Europa. Amb vasos de iogurts lligats entre si per un cable, computadores de cartró pedra pintades amb pintures acríliques i comunicació via codi Morse amb miralls que reflecteixen la llum. Van ser les grans novetats del Mobile World Congress d'aquest any. El món encara es recupera dels iPhones defectuosos. El 23 de febrer, a les 14 hores, gairebé 3/4 parts dels iPhones van reaccionar al mateix temps. Els aparells van alliberar una substància que deixava sense celles als seus usuaris. Milions de persones expressen el mateix desig. Tant de bo ho haguéssim sabut uns dies abans. Mirar l'hora també es descomptarà del sou. Després que l'Audiència Nacional permetés que fer el cafè i anar a fumar eren minuts que es podien descomptar del sou, ara és el torn de l'acció de mirar l'hora. Segons l'Audiència Nacional, ens passem més de 4 hores diàries mirant l'hora i això no es pot permetre. La Junta Directiva de Rossell i Bartomeu protagonitzarà la nova temporada de Crims a TV3. Carles Porta declara que mai havia vist un successor tan horribles com comissions, espionatge i fins i tot tràfic d'òrgans. L'Espanyol i el govern xinès arriben a un acord per traslladar l'RDT Stadium a Wuhan. Mr. Chen assegura que d'aquesta manera es faran tan forts a casa i no tindran rival. Literalment. La setmana passada vaig fer el temps amb Èpica i va ser un èxit. Així aquesta setmana li poso beat, li poso rhythm, li poso flow, Man. All li right. poso What a una man. mica Let's go. de rotllo. Sí. Hey, Peñita, The weather. la meva hood, la meva família. Des de Sant Joan d'Espí per tot el món. Fucking Isobares, man. Aquest fin d'esperem forts vents. No surtis o et trencaràs les dents. I et trauran el Zona Zapping. Els millors moments. Uah! Give it.
Give it. A Girona el meteosat diu plu? Ja! Agafa el paraigües o ta mare et fotrà la bu? Ja! A veure si s'ofega en Sanaú? Ja! Give it. Sí, Zubara. Dale. How to flow, how to DJ, how to flow, how to DJ. Continua la previsió, boira, lleira, maledicció. No veureu Blue Sky fins la vostra defunció. Ho sabem, tenim fixació, sou la nostra obsessió. Pausa. Però volem que es facin proves nuclears a la vostra població. Mandes de la classe als cagols. I fins aquí els titulars del futur. Encara que ho fiqueu a marxa enrere, no entendeu res perquè m'ho he inventat tot. La penúltima, perquè la segona tampoc va la vençuda. Inspector Monzo! Inspector Monzo! Ja us hem explicat al principi del programa, avui les seccions les fa un altre col·laborador, el que no tocaria. Aquesta vegada, doncs, l'inspector Monzo li toca fer això, la secció que feia el pallasso de Marc Andreu. Clar, sóc una mica el germà tonto de l'inspector Gadget, que ja era bastant tonto l'inspector Gadget, imagina el germà tonto. Doncs, Albert, s'acosta Sant Valentí, ja ho saps, el dia més trist de l'any per tu, o, bueno, 365 dies a l'any. Jo sóc més de Sant Jordi, però sí, és trist igual. Sí, és el típic que jo soc més de Sant Jordi. L'amor s'ha de celebrar tots els Sempre, dies possibles. sí, clar que sí. I bueno, hi ha el gran dubte de què regalar, no? Perquè la gent vol fer gestos romàntic, que si una cosa és Swarovski... Quin dia cau el dia de Sant Valentí? El dia 14. El dia 14. El dia 14. Val, d'acord. Aquell dia pots tancar en el teu búnquer i plorar. Sí. No, ja estic bastant acostumat, en realitat. Seria un dia normal per tu. Sí. Doncs jo volia preguntar quina és la flor perfecta per regalar bé, per quedar bé en tots els casos. Val. Vale? Així que anem a resoldre el cas de quina flor regalar per Sant Valentí. I va entrar al meu despatx, era 1917, tot era en blanc i negre. Bueno, he anat a trucar a la primera floristeria, que li ha tocat la desgràcia de rebre una trucada, i li he preguntat, la meva parella i jo portem molt de temps junts. Quines flors em recomanaries? I em respon el següent. Hombre, lo que a ella le guste, lo que se estila son las rosas. Las rosas. Pero lo que a ella le guste, yo no la conozco, tú la conoces más tiempo, ¿no? ¿Cuánto tiempo hace que sales con ella? Pues ahora unos 10 años. Pues ya tienes que saber su flor preferida. Home, això és veritat. Ja ho 10 hauria de anys, saber. en principi, Ja hauria de clar, saber. aquest home és bastant lògic, eh? I a part, a mi s'ha posat com una mica d'accent andalús, no? Sí. Sí. Que raó, no ho sabia. No, això no és andalús. No. Perdoneu a tots els andalusos que ens escolten. Sí, segur que són molts. Bueno, clar, la flor és aquesta, no? La rosa. La rosa ha de ser la flor que hem de regalar a la nostra enamorada. I jo ja hauria de saber quina. O sigui, una mica de bronca m'ha fotut. Sí, tenia les vibes d'un conseller matrimonial, Sí. Se les dava. Els consellers matrimonials tots sabem que acaben de floristes, els frustrats. Era hitch mal. També és veritat que abans, o sigui, tu deies roses, vale, roses vermelles i tal i qual, ja ho tenies solucionat. Ara hi ha molts tipus de roses de molts colors diferents. Per culpa de la ciència. I a més, cada color vol dir una cosa diferent. Exacte. Has de Correcte. vigilar molt amb el missatge que Clar, envies. has de vigilar molt. Per això jo li vaig seguir demanant ajuda i li dic que vull que em recomani una flor que demostri que jo segueixo enamorat com el primer dia. Pues rosas. Rosas. Rosas rojas. Rosas rojas. Sí. ¿Y cuántas le tendría que comprar? Hombre, mientras más les compres mejor, pero no sé. Formigonera plena de roses. Vaja. Cabassos de Aquest roses. home Com sí més que sap. millor, eh? Aquest home en sap, de Sí, clar. vendre. Clar, o sigui, jo no sé com va la conversió, però com més millor, o sigui, tonelades. Tonelades de Vull que no roses. pugui respirar. Estigui en una habitació en plan... No, Aquest és el punt crític, crec. A partir d'aquí ja no hi és Ja és tant. crim, ja no és un gesto romàntic i ja és un intent d'homicidi. Exacte. Ja hi ha fina línia. Bueno, hem arribat a un però, conclusió... però una cosa, sí, jo tinc un dubte perquè, o sigui, hi ha una flor que deu significar, el seu nom deu significar amor o alguna història així, no? Existeixen aquestes coses. O sigui, Serà la rosa, hi pel ha que sabem flors que el seu nom
el llenguatge de les flors. Exemple, Dóna'ns un exemple. Que no, en Dani Campoy em fa que com si hagués fumat alguna cosa, no és així. No, l'Albert Això coneix existeix de els veritat. fascicles, oi? Sí. Els fascicles de Però, les roses. Clar, jo sé els titulars. O sigui, existeixen flors amb noms, amb significats Fem dels una seus cosa, noms. al proper programa però pensava jo que algú de investigo. vosaltres ho sabria desenvolupar. Veig que no és el cas. De fet, et vaig a treure d'aquest jardí on t'has ficat, perquè està ple de flors, i seguim a una altra floristeria, però aquesta vegada jo li pregunto quina flor vull regalar si em vull declarar a la persona que estimo. Home, des de la rosa. És el que més es ven per Sant Valentí. Una rosa. Vull dir, no cal posar-ho en mitja dotzena de roses, però encara que fos una mica arreglada, una mica sofisticada, arreglada i maca, i quedaria preciós. Una rosa. Senyor d'abans, una! Amb una maca ja està bé. També t'he de dir que és important on la compres, perquè si la compres a una parada d'aquelles que munten les escoles públiques, venent roses, aquelles no t'agradaran. Bueno, aquelles no li agradaran. Però si la compres a una parada d'una escola privada... Una rosa perquè ens anem de campament. Ah, exacte. Aquesta no. Com qui et ve a vendre llaminadures a casa teva, saps? Sí. Vull curar el càncer, vull anar de viatge, Vull curar el aquestes càncer coses. amb llaminadures? No ho sé, El mica càncer de fem colon pot. jo crec que no, Bueno, el cura ràpid, se'n va directe a la tomba, ja està. No, o sigui, l'acció de vendre llaminadures no curarà el càncer. Els diners que et donguin poden anar destinats a, saps? I així, diabetis. Jo crec que això passa més als Estats Units, que venen, no?, com les Boy Scouts, Sí. les Girl Scouts, perdó. Això també s'hauria d'aplicar aquí. Jo crec que la gent sí, i la mili però també. És que aquí hi ha molt pederast. Bueno, ja també n'hi Què diu? Però almenys allà saben a quina casa viuen i diu, mira, esa no vayas. Bueno, surto d'aquest jardí un altre cop, on m'he ficat jo sol. Jardí de nens. Esbarzer. Esbarzer. Vaig a buscar quina flor regalar a Billy si fa poc temps que estic sortint amb aquesta persona, aquell moment, no?, que sou com follamics i Sí, fa poc que folleu sí. i no saps ben bé què Encara hi ha la regalar. passió. Exacte. Quina flor regalem? A ver, bueno, lo típico es la rosa, pero se puede hacer un ramo, por ejemplo, que tenga rosas, pero algo más. ¿Algo más? Por ejemplo, ¿qué? Por ejemplo, crisantemos, astromelias, alguna gerbera. Vale. Claro, yo lo que quiero es que digan que estoy enamorado, pero tampoco mucho, que no piense que estoy desesperado. O sigui, facis el que facis, roses. Hagas lo que hagas, ponte bragas, no? Sí. Pues el mateix. Jo pensava que t'anava a dir, regala-li un condó en forma de rosa. No sé, algú... Amb gust a rosa. Sí. Quin gust té la rosa? Bueno, tu has de saber, si hi ha llenguatge de les roses, hi ha d'haver els gustos de les roses, no? També. També et Hi ha dic... paté de roses. Faré una llista, sí. M'hi posaré. Aquest cap de setmana serà la meva feina. Però heu vist el truc, Provar no? El roses. truc és... O sigui, hi ha d'haver una rosa, però dissimulada, no? Mitja amagada entre gardènies. M'ha dit astromèlies. Jo crec que s'ha inventat algun... gardènies. Ha dit astromèlies. Jo crec que aquest nom no existeix. Agafa la taula periòdica i ja començat a dir noms. Astromelia, corona no sé quantos... No, i a part està guai perquè tu li regales tot allò barrejat i hi ha una flor al mig i la trobo i diu, en plan, què vol dir aquesta rosa? S'ha colat, s'ha colat. Jo no estic enamorat de tu, Vull dir que a mi això no és seriós, no és seriós. I bueno, la conversa va seguir i em va dir el següent, la dependenta. Ah, te pasas después, el día 24. Sí, Bueno, no, pero dime tu nombre, así cuando vengas y me digas tu nombre, pues ya tendré... Ah, vale, yo me llamo Marc-Andreu. Me llamo Marc-Andreu, això és una suplantació Exactament d'identitat. perquè volia saber el teu nom? Pues no ho sé, perquè totes... O sigui, T'estava venint roses o t'estava tirant les cartes? No, volia que anés a... O sigui, ella ja volia sellar el trato. Ahà. Volia que li pagués els 36 nyasca-nyasques. 36 una rosa? No, Collons, perquè és amb la una rosa, però amb un embolcall. Envoltada de... Forrada de caviar. Sí. És una nina russa de roses que vas obrint i vaig sortint més roses. Té sentit. Això és la vida. Et sap greu, Marc, que t'hagi suplantat la identitat? No, per res, però espero que m'arribi la rosa com a mi. Perquè m'és igual que em suplanti si pagues tu, sincerament. Em sap greu dir-te que no t'aniràs a dormir. T'aniràs a dormir amb 36 euros menys. I, bueno, jo li he dit el següent... Clar, he dit, hòstia, i què em recomanaries si jo i la meva parella, fa poc que ho hem deixat, quina Tots els casos, estàs repassant... Tots els casos, bueno, és l'últim ja. Però no és real tot això? Tu no ho has viscut? No. Ah, jo pensava que tenies una parella de 10 anys, més ara que ho havies deixat amb una altra, més una altra No, tot això no ha passat, tot és ficció. Ja està. Menys aquest últim, que sí que és real. Bueno, pues això, si la Doncs meva vinga. parella i jo ho hem deixat fa poc de temps, quina flor em recomanaries? Mira, lo típic de Sant Valentí són les roses vermelles.
Ara, si tu vols fer una altra rosa d'un altre color o alguna cosa, això ja... o una altra flor, ja va a gusteu, però vull dir, lo típic és la rosa vermella. Clar, sí, jo algo que digui que la segueixo estimant, però com a amiga. Vale. Vale. Està clar. Vull dir... Bueno, l'estimo, però com a amiga. O sigui, és un detall. És un detall, no? Jo que floristes no sàpiguen dir cap més flor que la rosa em sembla una mica pobra. Com vas trucar, Toni? No, jo he trucat a totes les floristes. O sigui... Vull noms. Vull saber quines botigues no he d'anar perquè no em sabran recomanar res. No, perquè aquí no fem publicitat Sí. negativa. No ho penso dir, no pots forçar. No pots forçar. La tienda de la rosa. Negatiu. Uno. Bueno, jo li vaig preguntar això, una flor que digui que t'estimo, però menys que abans, o una flor que digui, pues, no em vull deixar molta pasta en el Tu també vas a buscar coses molt concretes, eh? Vaig buscar coses molt concretes. I llavors ella em va contestar això. Si vols, doncs podem fer un ram de flor variada, per exemple. Sí, aquesta era una mica la idea. I quines flors hi posaríem? Doncs podríem posar algun lílium, alguna astromèlia, per exemple. Vale, perquè el lílium, això, què volen dir exactament? No, és que no volen dir res, les flors. No. Que no volen dir res! No volen dir res! No volen dir res! O sigui, regali la flor que et surti del capullo, mai més ben dit, perquè bonica. cap No en té ni vol puta dir idea. res. O no li regalis cap, perquè regalar una flor té el mateix valor emocional que regalar un borrador de pissarra. Cas tancat! Bueno, si tu dius... A mi m'heu aplaudit. Perquè no t'ho mereixes. La penúltima, el programa que mai tindrà un titular sensacionalista d'en Blau. Cine de barri. Per Marta Bosch! Ja quan tu vulguis, Marta? O sigui, això és teu. Bueno, doncs comencem. Jo, com que avui hem fet la ràdio al cap per avall, no? Jo he volgut fer la meva història preferida. Avui narrem, ens traslladem al París. Veniu, nens i nenes, que us explicaré un conte ben bonic. Heu provat mai a buidar una capsa de sacarina, trinxar totes les píndoles i esnifar-les ben fort? No, potser encara no teniu edat per anar al sonar, o potser mai se us ha acudit fer una pel·lícula com Amélie. Què passa, Amélie? En Catxalot ha sortit de la peixera un altre cop. Rafa, quants cops t'he dit que no em diguis porcades davant la nena, per favor? No, dona, el peix ha tornat a fer un Robin Williams. No! Per què no ets feliç amb mi, Catxalot? Per què? Prou, Amélie. El llançarem al riu. Amb això i una sèrie de desgràcies filmades en tons pastels, acabarem de justificar la teva personalitat rareta, però altament misteriosa i adorable. Uns anys i uns terrossos de sucre més tard, l'Amélie decideix complir el somni de tota millennial, anar a la capital i deixar-se explotar per una feina aparentment romàntica, però amb un sou precari. Bon dia, Gina. Quin vestit més maco que dus avui. Aquest color t'afavoreix. Ai, gràcies, François, que n'ets d'amable. Vigila, François, sembla dolça, però després et roba el cor. He recordat que sóc francès. Te'l trenca amb 1000 bocins i et torna la targeta del bon preu. Podríem haver estat tan feliços junts, Gina. Oh, Déu meu, només em faltaven 10 punts pel mini-pimer. Au, calla, Antoine. Et tornes insuportable quan veus Perrier. Amélie, reina, et trobes bé? Fas cara de francesa.
Ahir vaig trobar una capsa ben misteriosa al meu pis. No havia vist mai cap igual. Es diuen condons, Ofèlia. Amélie, Anton, em dic Amélie, i no és una capsa de condons, és una capsa de records. Algú l'ha perduda! I he decidit que no descansaré fins que no trobi el seu legítim propietari. Però abans, unes pistes perquè ho endevineu. Ai, no, perdoneu, que això no és el Gualabosc. Uniu-se avui a aquesta secció tan hilarant i intel·ligent. I així és com Amélie Poulain-Alast va decidir iniciar la recerca del propietari de la capsa de records. Hola, ¿es vostè en Dominique Bretodo? No, pero me gustaría verlas. Ah, vostè deu ser la dosi de patriarcat. No sabia que també estava a les pel·lis hipsters franceses. Hola, és vostè en Dominique Bretodo? No, però segur que ell ja ajuda els nens desnodrits de Kènia. I tu? Encara no ho fas? Perdona, no tinc temps per perpetuar la teva precarietat laboral, sustentada en el sentiment de culpa del primer món. I després de 3 voluntaris d'ONG més i 3 intents de ser atropellada per un patinet elèctric, l'Amélie troba el propietari de la capsa. La meva antiga capsa de condons! La vaig comprar un dia abans de la meva difunta Anne-Marie Escompeja Satisfyer. Sempre la recordaré tal com la vaig trobar, amb el somriure posat. Fer tan feliç algú va ser com un xut d'adrenalina per l'Amélie, però es va obsessionar tant en ser feliç a la gent que no podia parar de fer bones accions. I quan ja no quedava cap iaia a qui ajudar a creuar, ni cap cec amb qui jugar a ser Joaquim Maria Pujal, l'Amélie es va adonar que necessitava més i més. S'havia convertit en una yonqui de l'altruisme. Així que una nit va entrar al pis del seu veí, aquell dels ossos tan dèbils, Vull dir, senyor Merlin. Sí. En un ràpid moviment de jiu-jitsu, l'Amélie li trenca les cames i el deixa estès a terra. Oh, senyor Merlin, hauria d'anar més amb compte. Ja li vaig dir que aquests mobles eren massa perillosos per vostè. Però què dius, Tajada? Es diu Merlan, a més. Xxxt, no parli, que li farà més mal. Sort que ja estic aquí per ajudar-lo. Sempre em tindrà al seu costat, senyor Merlin. Em sent Merlan. sempre! Allunya't, estàs boja! Oh, com ho has sabut? Si li confesso, estic boja perduda per un noi. Deixi'm que li expliqui. Em puc escollir? I és clar que no. Doncs miri, ens vam conèixer un dia, per casualitat, a la Gare Saint-Lazare. Ell estava ajupit i recollia les fotografies que havien quedat amagades sota la cabina del fotomaton. Un noi amb aficions sanes. I com es guanya la vida? Treballa fent jocs del qui és qui? No, treballa en un puticlub. El típic nòvio que convidaries al sopar de familiar de Nadal. Oblidant que té un psicòpata al costat que ha entrat a casa seva i l'ha deixat invàlid, el veí escolta atentament la història del crash de l'Amélie, fins que se li inflen les pilotes, un dels pocs racons on encara hi arriba el rec sanguini. Prou! Portem 2 hores de xapa! Si t'ha enterrat aquest subnormal, què hi fots aquí? He tornat a ser francès, de cop. Vés a buscar-lo i digue'm que l'estimes. La vida és massa curta per dir el que sentim. Per no dir el que sentim. Tens raó, tens M'ha tota trencat la les cames, raó. què vols que et faci? Tens tota la raó. Mai seré una dona completa i feliç sense un home a qui dedicar tot el meu temps i saldo del mòbil. Penseu que aquesta pel·li és del 2001, rigor històric per sobre de tot. Perquè si no estimem, quin sentit de viure? En aquell moment, apareix un cubà de sota el sofà i es llença als braços del veí, mentre es fonen en un petó apassionat. ¡Viva la revolución! Amélie mira el rellotge. Sap que el seu enamorat serà a l'estació Saint-Lazare a les 5, però fa tard. En un altre moviment impecable de jiu-jitsu, roba el patinet elèctric a un nen del carrer. Me la pècora! Però aconsegueix arribar a l'estació. Al rellotge passen 10 minuts de les 5. No, l'he perdut! Però de sobte... Hola, tu ets l'Amélie? Sí! Tu ets la tronada trencacames? La sot de les veietes? L'assetjadora de minusvàlids? Ai, mai m'havien dit coses tan boniques. Jo sóc el que col·lecciona fotografies
i treballa... Calla, que ja ho sé! No et conec de res. No sé res de tu. Només que podria ser un psicòpata com jo. Estem fets l'un per l'altre. Casem-nos! Ui! I així és com l'Amélie Pollastre-Last va conèixer l'amor de la seva vida. Van viure feliços, muntats en un patinet elèctric i van fundar l'empresa Mr. Wonderful. La penúltima, un programa que si mires per YouTube no en veuràs. Us compedeixo. I ara ens atem una nova edició de la Ouija, la secció que en Miqui es fa passar per un mort, però que avui serà en Fran el que es farà passar per en Miqui, que es fa passar per un mort. Això ja sembla meta-Ouija. Ai, qui ho ha escrit, això? Millor obrim les nostres línies per veure qui ens visita. Sí, ja va començant a sonar el nostre router. Com ho trobava? Ara sí, vinga. Hola, que em sent algú? Hi ha algú a l'altra banda? Buenas noches. Oh, bona nit. Good night, everybody. Vaya. Dios os bendiga. God blowjobs. Soy John F. Kennedy. Què dius ara? John Fitzgerald Kennedy? Fitzgerald. Pero no. La F no es de... És molt difícil de pronunciar. Ya lo sé, ya. La F no es de Fitzgerald. La F es de fucking. John fucking Kennedy. Mi madre me puso ese nombre porque cuando nací ya tenía la cabeza grande como las del Monte Rushmore. Y durante el parto mi madre chillaba ¡Fucking Kennedy! ¡Fucking Kennedy! Luego me lo cambié porque hacía feo para presidente. Després de conèixer la història del seu naixement i del seu nom, m'agradaria saber per què ha trucat. He venido a ayudar a vuestro presidente, al presidente Torra. Quiero ayudarle con su inhabilitación. A mí también me inhabilitaron, ¿sabéis? Sí, por la vía ràpida. Bé, de fet, a vostè li van disparar al cap. Pues eso, me inhabilitaron al instante. Yo no me anduve con rodeos, ¿eh? Vale. No, es que la bala me atravesó la cabeza, mi cerebro parece un sugos en plena ola de calor y el descapotable está tan ensangrentado que no lo compraría ni Quentin Tarantino. Pero hasta que el forense no dicte sentencia firme, yo sigo siendo presidente, ¿eh? Pues no, aquí se cumplen las sentencias, sean de jueces o sean de muerte. D'acord. Li he de dir que s'acosti més al telèfon o moguis per allà al cel perquè se sent una mica malament. Sí? Se oye mal? Potser per tant una mica, jo què sé, una llauna que pugui tenir a la cara. ¿Se escucha? Sí, ara una mica millor. Perfecto. Bé, i a lo que anàvem, com pensa ajudar el president Torra? Pues vengo a enseñarle a Quim Torra cómo ser un buen presidente. Me suena un poco azar, Sí. Por si quiere volver a presentarse después de la inhabilitación. Así que adelante con el manual JF Kennedy para ser un buen presidente. Quim Torra Pla es un fracasado. Quim Torra Pla. Vale, ja et tallo. És que volia veure fins quan podies aguantar. He visto que aquí lo cantáis todo, pues digo, pues vamos a cantarlo. Pues sí. Claro. Empiezo el manual, ¿eh? Venga. Punto número 1. Para ser un buen presidente, ser atractivo. Quim Torra necesita más sex appeal. Será difícil, Una buena sonrisa como la mía, no con trozos de ketchup y Frankfurt que siempre tiene. Una sonrisa que deslumbra al mundo entero, desde Estados Unidos hasta la URSS. ¿Por qué creéis que empezó la Guerra Fría, si no? Porque con mi luz no dejaba dormir a los putos rusos esos. Ets Lola Luz de... Lògic, sí. Hasta muerto, estuve muerto y hasta había Guerra Fría aún. Guiava els barcos perquè arribessin a les costes. Hombre, la sonrisa profident. el Titanic no hubiera naufragado conmigo, te digo. No. Punto número 2 del manual. Punto número 2. Ten unas siglas molonas, como las mías. JFK.
Sí, estan que guais. te llenan la boca solo de decirlas. Yo cuando estaba vivo ni comía. Me pasaba el día diciendo mi nombre. JFK, JFK. Como hacen los traperos en sus canciones. Es que era un avanzado hasta en esto, coño. Carai, fins i tot amb això, fantàstic, meravellós. JFK, però era una mica com un trabalengües, ¿no? Una mica complicat, JFK. JFK, ¿pero qué mierda de trabalenguas haces tú? Sí, es que yo no sé llegir. ¿El perro de Don Pedro no tiene rabo? I sempre ho feies amb Castilian. Siempre. Porque yo hablo castellano siempre. ¿Eres mi lengua natal? ¿No se me nota? Pero bueno, ¿cómo serían las siglas de vuestro presidente? A veure, com es diu? Quim Torra i Pla. TIP. Sí. ¿Qué te pasa? QTP. Que te pires. ¿QTP? Sí. ¿Qué mierda de siglas son esas? Sí, doncs les que té, pobre. Si parece el nombre de un jugador del español. QTP. Yo creo que las siglas perfectas para Quim Torra serían C3PO. Ahí sí lo veo, ¿ves? Ahí tiene gancho, lo identificas y dices C3PO, Quim Torra. Lo ves a la primera, tú. Això voldria dir que el seu cognom seria 3. un apellido muy típico en Cataluña, por lo que tengo entendido. Sí. Las tres personas, las tresinas, Els 3 mosqueters. y las tres Marías. El pi de las tres blancas. Ara sí. Es un clásico. Punto, siguiente punto, siguiente punto. Si anem pel tercer. Quim Torra Pla. Punto número 3. Com s'agrada, Sí, s'agrada. com s'agrada, tio. Està agradant. JFK. Punto número 3. JFK de Barranquilla, el de los chichos. Punto número 3. Salva al mundo de un desastre nuclear. Yo controlé la crisis de los misiles en Cuba. Me hice súper conocido. Ahora mismo, las únicas bombas que controla Torra son los cubanitos de ratafía que se mete entre pecho y espalda. Between chest and back. Pero, truquillo, little track. Siempre se está a tiempo de demostrar que puede gestionar una catástrofe. Yo no digo que tenga que hacer explotar una petroquímica. Sí, doncs mira, de fet, fa poc a Tarragona doncs, va explotar una petroquímica. ¿Ah, sí? No me jodas. Sí, sí. Y Tal cual explico. ¿Ves? Siempre se me adelantan al método. Tú, muy bien hecho. Vamos al siguiente punto y definitivo, definitive. Val. What do you want, Mr. Andrew Mark? Sí, aquesta música també l'has composat tu? Obviously. Si no, ¿por qué crees que me lo puedo cantar todo encima? A veure com JFK, Marc Andreu Calvo se va a quedar. Repetir el seu nom i ofendre algú. Jo de moment només he escoltat això. Bueno, bàsicament perquè ella el veu des de dalt i veu clarament com té l'aparcament de drons, no? ¿Quiere que empiece con usted, Albert Vilella? Porque no, gràcies. tengo para empezar y acabar la noche. Home, i tant. I ens faltaria temps. El punto número 4 y definitivo es, para ser un buen presidente, que una sex symbol nacional te cante el Happy Birthday to you. ¿Quién podría cantarle el cumpleaños feliz a Quim Torra? Núria Feliu, no? ¿Núria Feliu? O la Terribas, que l'altre dia el volia lligar a la taula de diàleg. Oh God. Oh yes. mama. 50 sombras de Terribas. O el Sergio Dalma també li podria cantar amb també. aquella veu potent. Sí. El bondad es legítimo. Porque no está mort. El Sergio Dalma. Bueno, a veces le llega la voz y la conciencia. Pero bueno, hacedle llegar estos consejos a Torra. Així ho farem. Y si no le sirven, vuélvete a llamar con la Potser ouija no. esta. Que Hitler me ha dicho que también tiene un manual que quizá le sirve. Però és similar o diferent al seu? Tiene un punto. Sí. Y punto. No sé si quieres que empiece. Ai, doncs em faria il·lusió, però no tenim gaire temps. Un altre dia torna a trucar i en parlem. I tant. Doncs. Bé, esperem que els seus consells no els haguem de fer servir, que realment en Quim Torra doncs, s'espavili solet. Però això sí, moltíssimes gràcies per trucar. A ustedes. Que vagi molt bé. Muchas gracias. Merci. Albert Vilella. I pari de cantar, sisplau. La penúltima, un programa que té més canvis de veu que un preadolescent.
prepareu les ments perquè arriba el Sí pot ser Jordi Basté, l'espai sobre noves tecnologies que sí creuen les noves tecnologies. Billy, de què ens parlaràs avui? Doncs primer de tot dir-te que m'encanta que doncs, conservis l'essència d'aquesta presentació, fer un sí amb un espai darrere molt llarg. He estat a punt de veure aigua. És aigua el meu signe d'identitat, però m'agrada que tu doncs, l'agafis. I us he de confessar que jo d'essència i noves tecnologies doncs, en sé més aviat poc. No en tinc ni puta idea, sorpresa. Ningú ho hagués dit, això. Vull dir, tots hem... No, has notat la reacció, no? En plan, els monocles caient-nos dins la copa de cava. No siguis tan humil, guapo, tio bueno, joder, t'enfullaria aquí mateix. Sí. No en sé de res, en realitat. I de ciència encara menys. Però, per sort, existeixen fonts de confiança avalades mundialment que m'han ajudat a informar-me. Estic parlant de la revista científica Muy Interesante. Científica no, següent, crec que passa lo científic. Cientifiquíssima, on hi trobem articles tan interessants com el següent. Prepareu-vos. ¿Qué dicen los grillos cuando cantan cri-cri? Però què vol dir que dicen? ¿Qué dice Rosalía cuando hace tra-tra? Pues no sé... Ja, però la Rosalía és una persona, els cri-cris, els grills són, doncs, uns animalons. La ciència és la mateixa. Digue'm que l'article només té una frase i és una onomatopeia. Punt. No, és Doctor Dolittle. Doctor Dolittle, és això, no? Exacte. Saber què diuen els animals. Dolittle? Doncs anem-ho a descobrir, nois. Resulta que els investigadors de la Universitat de Bristol, del Regne Unit, després d'anys d'investigació, han descobert que els cri-cri dels grills serveixen per cridar l'atenció, canvi de pàgina, de la parella. Per emparellar-se. Sí, ho fan servir per això. Per follar. Seria una cosa de l'estil, nena, vols tenir crillizos amb mi? Alguna cosa així. Però I tot, sí. Però una cosa, tots els cri-cri signifiquen el mateix, segur? Sí, tots. Comprovadíssim. Sí? Però això és un tema com els esquimals, vull dir que ells saben distingir entre diferents tipus de cri-cris. No, t'està dient clarament que només vol dir follar. O sigui que van calentíssims. Exacte. És de zel, diguéssim, no és que ho estan fent en aquell moment. No, és per cridar a la parella que vingui, saps? Per reclamar-la. És un... On t'has? A les 2 de la matinada. Això significa que anar a una casa de camp i escoltar tota la nit els cants dels grills en realitat és molt similar a sortir de festa. Tota l'estona només escoltes converses de l'estil nena, mira quines ales més grans que tinc. Produeixen una vibració que flipes. No sé si m'entens. En resum, els grills són com borratxos de discoteca que tota la nit intenten lligar desesperadament. I tu ho escoltes des del teu llit dormint. I jo em faig... Res, no faig res. Com? Res, però jo tenia un dubte. Tu pots entendre els grills i ho fas servir per les teves fantasies sexuals. O ell potser fa el cri-cri dels grills. Les discoteques. Perquè vinguin, no? Vinga. Bueno, jo tinc un dubte que és aquesta secció, el Si pot ser Jordi Basté, va sobre noves tecnologies. Llavors, estàs parlant de tot això perquè ens parlaràs de que hi ha una màquina que ajudarà a entendre els animals... Doncs la veritat és que no, i ara m'adono que potser no he entès bé la dinàmica d'aquesta secció. Vaja. Però ara que ho dius, l'altre dia vaig llegir un article que parlava d'un mètode per parlar amb els animals i em va interessar, perquè a mi m'interessen aquestes merdes. El sistema de torns, es deia. El sistema de torns. Sí, d'aquesta manera pots parlar amb els animals. Però això és quan vas a la carnisseria i demanes... Sí, exacte. Doncs o igual... al metro, el torn, no? Que et saltes bàsicament per colar-te al metro. Sí, el torn. Es diu un torn. Sí. Allò que... Sí, allà on fiques el tiquet, allà és on... El que tu anomenes cursa d'obstacles? Sí. Allò és el torn. A veure... Què és el sistema de torns? Sí, per molt boig que sembli, es tracta d'esperar el teu torn per parlar amb l'animal. Oh, vaja. Vale? Sí, tu parles, l'animal parla, quan acaba tornes al teu torn i així anar fent. O sigui, quan jo li vaig a una cabra i faig bé, i em fa bé... O sigui, Sí. realment m'està entenent. Exacte. Però Està entenent que ets un imbècil que està Però no la intentant pots parlar. interrompre. No, Has exacte. d'esperar el teu torn. I ser molt observador. Ara hi anirem a aquest punt. Però això vol dir que pots putejar molt un animal, perquè, vull dir, si et contesta, tu fins que no diguis res, ell que hi, no? Bueno, parlarà sol. És el seu torn, no? Com tants i tants humans. Però una cosa, al final, a veure, que no sigui que els animals són més educats que els humans, no? Sí, per posar un exemple, la majoria dels tertulians del Fax, de Telecinco o de la penúltima no podrien comunicar-se amb els animals. Però què dius? Però si no parlem mai alhora. Bueno. Ara just fem silenci. Esvergonyits. Just avui.
Cau en la puta, mira que portem 54 programes Solapant-nos, tots liant la plegats. part. Ara, això ja m'agrada més, gràcies, nois. Fill de puta. Ai. Us he de dir que l'estudi es va publicar a la Royal Society de Londres. Hola, la RSL. Bon nom per un president. Sigles per un president. Sí. Soc I RSL. sí, efectivament, una altra vegada són els anglesos els que s'interessen per intentar comunicar-se amb animals. I jo no entenc aquesta obsessió per entendre els animals. Si ja és molest aguantar imbècils que parlen pels escosits, per què collons voldries afegir gent o animals, en aquest cas, a la conversa? Bueno, és una cosa que es diu John, un prat solitari enmig de Glastonbury, i ja pots imaginar perquè no sigui tan fred la cosa. Però vull dir, a més, no ens interessaria que els animals expliquessin les coses que tu, amb un pacte implícit, has fet, doncs, amb ells. No, jo crec que, per exemple... Què ens has d'explicar, Albert? Jo volia entrar a la medicina xina, o sigui, jo, per exemple, jo crec que si els animals parlessin, no existiria medicina xina. Per exemple, el cuerno del rinoceront, que es veu que és afrodisíac, vull dir, tu aniries a tallar-li el rinoceront i diria que no serveix per res, tio. Que ho he provat. Clar, que no cal. Que no cal. I tota la medicina xina a la merda. A la merda. O sigui, el pangolín, res. O sigui, no tindrien coronavirus. No. És culpa seva. Tot el que els hi passi és culpa seva. No, però molaria molt. Que el ratpenat del cas és... No, que tengo coronavirus, No me... Chúpame a tu riesgo i conciencia. Intentar negociar amb animals, d'acord. En fi, Royal Society publica aquest estudi que diu que hem d'estar al cas de com els animals ens oloren, ens criden o ens toquen. Com? I així sabrem què volen dir i què ens volen comunicar. Jo no he donat el meu permís amb algunes coses que has dit, del que em toquin animals, la veritat. Tio, els animals et toquen i amb això et volen dir alguna cosa. Sí, a mi m'agrada. Un gat, si mira, parlant Lo de que gats, parlàvem l'altre dia. Parlàvem de gats. Si un gat, això ho vaig llegir l'altre dia, si un gat passa et frega, és que també t'està marcant com a territori seu. A part de llepar. Com a pertenença. Sí, crec que ho vaig explicar jo. No, tu vas dir que era llepant. Val? Jo està molt lleig apropiar-se les idees d'altres que estan gravades a l'anterior programa. La gent pot veure quina calanya de persona ets. I que són idees del WikiHow. Però un moment, si un gat et rossa i tu te'n vas llavors a Rússia, el seu territori llavors és Euràsia, no? Tot el món. Vull dir, és... No, en aquest cas és més aviat com tu passes a ser el seu esclau. Ah, molt bé, millor encara. Sí, exacte. Et controla amb la ment. Sí. És veritat, quan et rossa un mosquit, jo sé que em voldrà picar. És normalment el seu propòsit. Sí, normalment alimentar-se. No té res a veure, Res a veure. Res a veure. Però és que m'he quedat això des del principi. Quin soroll fan les formigues? I fins aquí la nostra secció. No ho sé, Marc, ostres. És que com que has dit que ens havíem de, per comunicar amb els animals, havíem de fer el seu so... Oh, Marc, però hi ha moltes maneres de comunicar-nos amb els animals. No, perquè seran com les abelles. O sigui, que fan com les les baralles al carrer, aquelles. no? En plan... Què? O sigui, es troben dos formiguers i fan en plan, qui té més flow? I es barallen, i qui guanya el concurs de ball es queda el formiguer. Clar, això és el que va així. La pel·li és West End Story, no? I want to live in a formiguer. I want to live in a formiguer. I bueno, el formiguer fa... I s'ha acabat. I punto. Bueno, doncs, Billy. Fran, estimat. Què li hem ensenyat avui a Jordi Basté? En Basté no ho sé, però a la societat catalana en general, nois i noies, Santi Vila, cal tenir fe amb la mesa de diàleg, perquè si som capaços d'entendre els animals, també hi ha una possibilitat, per molt mínima, per molt minsa que sigui, que els polítics s'entenguin. Apa, i amb aquest missatge plego! Moltes gràcies, Billy! La penúltima, un programa que és superfan de l'ultradreta. Que és veritat, No hi ha xiste. De tons melòdics, ens apropem al final del programa, però abans és moment de moure les cordes vocals. Avui no sé si tinc veu per fer aquesta merda, però ho intentaré. Fot-li. Do, re, mi, fa, sol, la secció d'en Marc! Versió original! Secció de Marc es diu igual perquè la fa Marc, Andreu, versió original. Això ho hauries de fer amb el falset. Vale, si vols tornem, sí. Do, re, mi, fa, sol, la secció d'en Marc es diu igual perquè la fa el Marc Andreu, versió original!
això el diu molt, Marc, o sigui, tinc la veu molt cascada i tu em fas fer aquestes merdes. Hi ha un moment que t'has quedat igual, però bé, nois, doncs sí. No, he anat pujant tota l'estona. Has de deixar de veure Operació Triunfo, T'està pujant. No és bon referent, per dir música, però bé. Heu tingut la mala sort que a mi em toqués aquesta secció. Pensàveu que l'Al Marxa no podria fer pitjor, doncs és veritat, no pot fer pitjor perquè jo guanyaré el Globus d'Or amb aquesta... El Globus d'Or, que no té res a veure amb la d'allò. Grammy, no? Imagina't si ho fas malament, que guanyes una altra competició totalment diferent. O que ho faig molt bé. Guanyaré el Nobel de la música. Bé, nois, A la categoria de drama. primer de tot us vull posar en antecedents, d'acord? Perquè arran d'una notícia que arriba a Sant Valentí... Ah, sí, és veritat, he fet una secció sobre aquest tema. ha estat bastant guai. Jo ho reforço, noi. Perquè de les flors, la rosa es porta molt. Han entrevistat el polític Luis Martínez Almeida, el coneixes, Albert? I tant, un gran polític. Que és? Un polític. D'on? De la política. Molt bé. Del món de la política. Doncs l'Almeida ha fet una entrevista... Només com a codi postal, L'Almeida ha fet una entrevista fa poc a Vanitatis, on li han fet preguntes sobre l'amor. Per Vanitatis i Tutati. Era la... Joder, ara no em sortirà igual. El llogaret on... Ara volem, Fran? Vanity Ara Gold. volem. Com es diu la tia del Sálvame que surten, la princesa del pueblo? La Belén Esteban? És la Belén Esteban de la vila d'Astèrix i Obélix. Clar. Vale. Doncs bé... Acudit amb retard, però ha arribat. La notícia, amb l'entrevista que els hi feien, us la porto perquè és molt interessant. A Almeida li posem cara a tots, el cara polla, que tothom el coneix. No diguis això. Ara, Sigues body neutral. El referent. No, si jo soc cara polla també, amb el calvo que m'estic quedant. Però bé, se acerca el Día de los Enamorados. ¿Ya ha aparecido alguien con quien celebrarlo? Li pregunta. Ai, puc posar veu de reportera de Vanitatis? Vale, torna ahí. Se acerca el Día de los Enamorados. Jo crec que parlen així totes. ¿Ya ha aparecido alguien con quien celebrarlo? Jo no veig gaire diferència en la veu que normalment poses. No, però és com amb morros. I la resposta diu... Por ahora, creo que lo voy a celebrar solo. ¿Y cree que el enamoramiento... Ahora es más griso. ¿Es uno de los mejores estados que hay? Sin lugar a duda, pero a mí no me ha alcanzado todavía. Cupido tiene muy mala puntería conmigo. ¿Cómo sería su pareja ideal? A mí lo único que me importa de verdad es que se divierta y tenga sentido del humor. ¿Y cuáles son sus cualidades? Mi físico no, obviamente, jaja. Això ho diu, Però que confien en mi sentido del humor también le agrada, d'acord? O sigui... Però espero que confien en mi sentido del humor. Exacte. És com Clar, vull dir, estrany, ell reconeix que no és molt agraciat i que té un bon sentit de l'humor. Però que confien en mi, que sé fer riure. Bueno, que em sabia molt greu, perquè aquest noi està sol, està solter. Que confien en mi, que quan anem al... Sí, digues. No té amor. Jo ni té una àvia, com a l'Iñigo Rejón, que tenia Carmena. Jo tampoc. Normalment aquesta secció va superbé perquè deixa el programa molt amunt, pues, amb molta alegria. No, però a veure, Marc. Jo l'enfonsaré, no et preocupis. Vinga. És la meva missió. Perquè he versionat la mítica cançó romàntica de Camila Cabello. Camila Her. I Shawn Mendes, que es diu Señorita. Sí, és molt mítica, és molt romàntica. Shawn Mendes, aquest és del 1917. Exacte, és el mateix. Doncs bé, és un duet molt interior, d'acord? Molt romàntic que fan. I jo l'he volgut fer, o sigui, veureu que és com un 5 hores con Mario, però molt pitjor, se us farà molt pesat. I, he de dir que jo vaig llegir 5 hores con Mario. Tots ho vam fer a la literatura castellana, diria. Vull que quedi clar, perquè... Vale. I com has trigat? Vas cronometrar? Pocs llibres que he llegit, doncs. Què passa si trigues menys de 5 hores? Pots reclamar que tornin els diners del llibre, si trigues menys de 5 hores? Oh, vaja, Fran. O sigui, 5 hores con Mario ha de durar 5 putes hores. Mirem l'audiolibro. La història interminable, vull dir, que dura així, me cau la puta. Pues la cançó us farà també tan eterna com 5 hores con Mario, perquè he fet una cançó molt intimíssima. Bueno, ja m'heu entès. Intimíssima. Perquè Intimíssimi. molts estem solters, val? I compartim moltes coses, moltes experiències. És una mica potser un trauma que al final m'ha sortit de mi, perquè el que he escrit podria ser la seqüela d'Inside Out una mica. T'has buidat. M'he buidat. És que m'agrada molt més la secció sense director cuts, perquè hi ha unes explicacions que fa passadíssima, això. És que ens ha fet una mica més de temps que ens ha fallat coses. Hem recuperat la secció aquella que feies, el teatrillo aquell que feies al principi del programa, de la temporada passada. Exacte. Una intro que era més llarga que la pròpia secció en si. És que és tan dolent, nois, que jo estic donant molt... Ho estàs retrasant una mica, no? Marc, confia. Només li falten les trompetes. Només... Vale, anuncia que viene el señor de York. Anem-hi directe. Marc, mírame la cara. Tú no has evolucionado en ese programa. ¡Lo has revolucionado!
Vale, ya estoy mucho más. Tienes que seguir en la academia. Conec la referència. Bé, ja ho veurem després. Nois, cançó per als solters, perquè arriba Sant Valentí, també es mereixen una cançó romàntica. Haig de dir que per fer-la m'ha ajudat el negre d'Alfred Doté. Ho veureu pel tema depressiu i tal, que ja descobrireu més tard. I demanaria al Dani que quan posés la cançó nosaltres ens sentim, però més com per sota. Vull dir, podem cantar nosaltres. Jo vull cantar. Sí, cantem, però que ens escoltem més per sota perquè podeu apreciar els tons que li he donat. Perquè ho has gravat, no ho fas en directe. És que ja veureu, és complicat fer dos veus a la vegada. És com dos veus interiors que parlen a la vegada. No ho sé. Val, ja ho veureu. Nois, ara sí que sí, la gran estrena de... Ai, quins nervis. Solterín. No, Solterín. No sé com es diu! Sant Solterín. La bahia de Jamaica. M'encanta quan veus que estic solterona, perquè jo em puc liar amb tot Barcelona, però sempre amb condó, ETCs no. No vull parella, no comparteixo postre amb ningú. Ja tinc me mare, no vull cap sogra al meu clatell, amb confessions, fent-me pressió per tenir nens. Vull un perret, no. Mira tot Netflix, sense esperar algú pel final. Els teus amics, que no haig de forçar a aguantar, es poden immolar, A mi m'encanta no estar en parella, tenir tot al llit per fer la croqueta, però els llençols no els puc posar tot sol, no. Necessito ajuda, ja saps que no vull viure amb una altra parella i compartir el raspall i el pot de crema, perquè jo vull notar, una altra babà. Haig de buscar algú, no estàs bé sol, corre ja. Tancat a casa, menjant guarrades sense aturar. Creus no tenir amics, et sents sense aspiracions, no. Només fas que masturbar-te mirant com si fos ahir. Amagues l'autoestima, a Instagram. Mira quants m'agrades. Prou, ja saps que m'encanta no estar en parella, però no t'enganyaré, què més voldria, culpant pel gas obert, a un altre, quin avantatge, ja saps que no vull viure amb una altra parella, tant de bo tenir una abraçada humana, no vull sentir-me estimat pel meu gat, el saló del còmic, vull trobar free hats, vull trobar un racó per mi sol i millorar la meva situació. No hi ha problema, el culpable sóc jo. Vibrato. Sóc jo. Ves al psicòleg pesat. Sóc jo. Haig de fer teràpia, m'haig d'estimar més a mi. Mare meva! Soc una mà lliure, ja. I com sempre, ara arriba el millor moment, l'hora d'acomiadar el programa, però abans hem de fer una cosa, Marc Andreu. Sí, noi, sí. Primer de tot recordar que com... Primer de tot, felicitar-te perquè ha sigut una gran cançó, Marc! Molt bé! Marc, i ara sí, fes m'he el que obert amb vulguis. tots vosaltres i espero cites pròximes. Bueno, ja... Des del Tirol fins a ¿Sabes? Barcelona tindràs cites. Marc, ¿sabes la mierda? Pues creo que has pisado una porque tienes mucha suerte. ¡Sigues en el programa!
Però com se li dona tan bé fer això? Bé, nois, primer de tot vull recordar que, si no us heu adonat, hem canviat les seccions pel dia de la ràdio, perquè abans has dit, al principi ho hem dit, no ho hem explicat. I dic, pues ho explico al final. Sí, ho hem dit, o sigui... Ha quedat intuït. Hi ha una primera... O sigui, he fet primera frase de la presentació que ho explicàvem així com, saps? Sí, com ho ha una fet. pinzellada. Segon, després ho he remarcat, i ara tercer, doncs Sí, sí, ho ha fantàstic, remarcat. Marc, perquè ho has dit una altra vegada. I això va bé, també. Recordar, No la digui ràdio, pas que no. la ràdio és Sí, molt clar que d'anar sí. posant, anar Ja fas bé, Marc. cantant. Bé, nois, i abans de tot, d'acabar, us volia portar el debat que hem obert a xarxes aquesta setmana, que era què és més denunciable si fer team building o treballar un dissabte. Fent team building. Per què fa referència a això? Això ve arran del que han estat fent el govern, que ha anat de cap de setmana, aquest cap de setmana passat, que si ho escoltes al podcast ho busques a Google. A la finca de los Yémenes. Exacte. Al Rancho Pedro. Per tant, vosaltres què creieu que és més denunciable? Fer team building o obligar-te a anar a treballar un dissabte? Us ho porto a la taula, aquest debat. Treballar un dissabte. Treballar un dissabte, sens dubte, perquè team building vol dir alcohol, al final. Però amb gent que no et cau bé, això eh? era un after Potser. work. millor After encara. work. No em confonguis, eh? Ara que m'havia quedat clar que era un after work, ara el team building també és emborratxar-se. Què més serà emborratxar-se? Botellón també serà emborratxar-se? Sí, No, però és que l'alternativa és treballar. O sigui, si has de triar entre les dues coses, almenys, jo què sé, te'n vas... Jo prefereixo treballar Jo que prefereixo- passar el temps Sí. lliure amb gent de la feina. Sí. És el que faig jo ara, per exemple. Això és team building per mi, és odiós. M'explico. Vull dir, jo vull treballar, et t'odio. I els resultats a les xarxes els podem Sí, descobrir? els resultats A les xarxes. estan molt empatats, perquè a Twitter ha empatat i a Instagram ha guanyat, que és molt més denunciable fer team building! Pues que us follin a tots, no penso ajudar-vos, Fran. Paintball amb pistoles, de veritat. Vinga. A l'estilo de Texas. Molt bé, després de descobrir els resultats de les nostres xarxes socials, abans d'acabar hem de recordar que avui hem dedicat el programa a John Warhurst, Nina Hartstone, penúltims guanyadors de... John Warhurst and Nina Hartstone. Molt bé el francès. Penúltims guanyadors de l'Oscar a la millor edició de so. I recordeu que l'equip de la penúltima torna el proper dimecres amb moltes més tonteries. Sí. Si no us ho voleu Convidat. perdre, quedem aquí a la penúltima. Fins aviat! Adéu, Òscar Costa! Tindrem un convidat que comença a parar i acaba per... L'he bocat.